L'Abadesenc va guanyar el derbi contra la Unió Esportiva Camprodon gràcies a un únic gol de Pol Cordomí just a l'inici de la segona meitat. El partit corresponent a la jornada 5 del grup 18 de tercera catalana va ser molt trebat, amb interrupcions constants, poc futbol i moltes amonestacions. Fins a 10 targetes grogues va mostrar l'àrbitre entre els dos conjunts, a més d'una vermella a un jugador de l'Abadesenc. Primera part, els dos equips han tingut ocasions, qualsevol dels dos podia haver marcat, i a la segona, bueno, amb una jugada que ens hem despistat, ens han fet el gol i a partir d'aquí ja ha canviat el partit. Ha estat un partit molt trebat, que bueno, ens ha costat entendre la segona part per dominar una mica més el partit i estar més tranquils, poder ens ha costat això. I ells han sabut defensar molt bé durant tota la segona part. Bueno, positiu perquè els derbis costen tots. Ha estat un autèntic derbi, crec. Però, bueno, al final porteria 0, amb un gol hem tingut suficient, el joc no ha estat tot el que nosaltres volíem o havíem preparat durant la setmana, però, bueno, ens quedem amb que l'equip segueix invicte. La Unió Esportiva Campdevànol es va imposar per un clar 6-0 davant el Club Futbol Sarrià de Ter. Els campdevanolencs van ser molt superiors i continuen sense conèixer la derrota aquesta temporada. Els de Veres van avançar en el minut 36 i a la segona part van marcar la resta de dianes. Ara mateix el Campdevànol i l'Abadesenc comparteixen la segona posició amb els mateixos punts. És molt important, no? Per nosaltres és el que hem estat parlant i el que hem estat treballant aquests dies, que hem d'intentar mantenir porteria 0, que és molt important, i fa dos partits que ho aconseguim, no? Una fora i una a casa. I aquest és el camí que defensivament estem treballant i volem aconseguir tantes vegades com puguem. A quarta catalana, el Club Futbol Ripoll va obtenir els 3 punts després de guanyar per un ajustat 2-1 davant el Vic-Riu primer. Amb la victòria, els ripollesos es col·loquen en segon lloc del grup 3 a 2 punts del primer classificat, que és el Club Futbol Olímpic La Garriga. A la mateixa lliga, la Ribetana va caure al camp del Club Futbol Voltregà per 0 gols a 5 i encara no han guanyat cap partit aquest curs. I en futbol femení, l'Atlètic Ripoll es va estrenar amb una contundent golejada per 8 gols a 1 contra l'Atlètic Olot. Les ripolleses van ser molt superiors a les seves rivals i van dominar durant tot el maig. El partit ens hi ha anat bé, al principi ens ha costat una mica, però bueno, després un cop ha anat la cosa rodada ja ha estat un moment, ha estat fàcil. A la fi i al cap estan treballant molt bé aquest equip. No va poder vèncer l'altre equip del grup 2 de la Lliga Futbol 7 Amateur Femení. La FEC Vall del Ter va perdre per 1-2 contra el Club Futbol Camallera.